L'Aplec dels Savis és una trobada adreçada a la gent gran. Una trobada en què els participants van tenir l'oportunitat de debatir la forma de construir una societat millor per totes les edats. Els temes principals que es van tractar van ser la dona, els canvis que farien a Cardedeu, crisi i família, i tens molt per aprendre, tens molt per ensenyar. I la forma de debatir aquests punts va ser repartint-se en diferents grups amb un jove que conduïa el debat. Y vivo en una calle, actualmente vivo en La Corbella, que cuando la hicieron nueva y la señalizaron, pusieron una velocidad de 40 en la calle. Y que eso ha dejado de existir y ahí pasan los coches como si fuera la autopista. Pues perros, si ves algo que no huele las cacas, es que... No, no, es que en la plaza... Però jo trobo que si posessin multes, la gent fa l'efecte, que aniria amb més cuidat. Que algú vigilés, però esclar, que posin multes, perquè seria l'única manera. Tot això després d'un bon esmorzar i abans d'un bon dinar per tots els participants.